Tinc una cosa a confessar. Escriuré al jornal, no sé què, seré aquest tipus de noia. Estic mirant una sèrie que es diu Girls i us preguntareu, Adele, ets Swiftie? Llavors, objectius d'aquest curs. I últimament m'estan agradant molt els outfits que porto. Bueno, això és un tema totalment superficial. Una fan loca. Segur que estic supermona, acabada de despertar. Bueno, ahir va sortir l'entrevista de la Mar Vallverdú a la Rosalia. Bones. Feia tant que no agafava aquesta càmera des de Tailàndia. Tinc una cosa a confessar i és que no puc parar d'escoltar el nou àlbum de la Taylor Swift, The Life of a Showgirl. Estic total i absolutament enganxada, és l'únic que escolto. El primer cop que el vaig escoltar no em va agradar, l'he escoltat més cops i ara estic enganxada. I us preguntareu, Adele, ets Swiftie? Doncs no soc Swiftie i no acceptaré mai que m'agrada una mica més de lo normal de Taylor Swift, perquè la meva nòvia és super Swiftie i estaria super orgullosa i no volem això. Llavors, no soc Swiftie, ¿vale? Però pues estic enganxada a aquest nou disc, la veritat. És que és com super pegajoso. No sé. He llegit com que a molta gent no li ha agradat gens, però és lo típic que a mi també em va passar quan el vaig escoltar per primer cop, però després t'enganxes, saps? En fi. Això, acompanyeu-me uns dies amb mi, perquè tinc moltes coses a dir, moltes coses a explicar-vos. Vull posar-me una mica uns objectius per a aquest curs, encara que vagi una mica tard perquè estem ja a mitjans d'octubre, però bueno, no passa res. I això. D'una manera tan brutal, manera que vam parlar que interessa tant el que fa. Mira. Anava a començar a gravar un vídeo, però no he pensat en que estic feta una puta merda perquè m'acabo de despertar. Estic mirant un vídeo de la Moya Mauhiner. Bueno, no sé com es pronuncia, però és una tia estupenda, meravellosa, que té una vida de lujo en París. Ojalà jo. I he pensat, buah, vaig a gravar, tal. Segur que estic supermona, acabada de despertar. Bueno, em vaig a dutxar i vinc a parlar una mica amb vosaltres. Ja m'he dutxat, tot. Sé que vaig una mica tard per fer aquest tipus de vídeos, perquè la gent els fa al setembre, no? En plan, nou inici de curs, tal, però com que jo vaig anar a Tailàndia al setembre i vaig començar la uni el 25 de setembre, doncs faig aquest vídeo a l'octubre. Llavors, volia dir aquí quins són els meus objectius per a aquest curs, perquè d'alguna manera, si ho expresso i ho dic i tal, com que es fa més real, sabeu? Si només està rondant el meu cap i ja està, no es fa tan real. Llavors m'he escrit aquí, al meu petit jornal, que no estic escrivint, o sigui, me'l vaig comprar en plan, va, escriuré al jornal, no sé què, seré aquest tipus de noia. No ho estic fent gens, vull dir, me'l vaig comprar potser fa 7 mesos, 6, i tot el que he escrit ha sigut això. Però és que mireu quina llibreta més mona. Després, això, que m'ho vaig comprar al Zara Home per posar el boli, perquè una cosa que em molesta moltíssim és tenir com el boli a part, però bueno, això que no l'he fet servir gaire, no sé, és que no em surt el d'escriure, m'he d'obligar a mi mateixa i és com, em sento rara, però ho hauria de fer més. Llavors ho estic utilitzant més com per fer to-do list i merdes així. Llavors, objectius d'aquest curs. Ja he començat la uni, tal, vull dir, en res tinc ja algun parcial. Bueno, que vaig tard, bàsicament, però no passa res. Objectiu número 1, parlant del tema de la uni, prioritzar la uni en el sentit d'anar com organitzada amb el tema treballs i tal. És a dir, si he d'acabar un treball o tinc qualsevol cosa a fer, tipus estudiar o així, prioritzar-ho abans, o sigui, com obligar-me a mi mateixa a, vale, quan acabis aquest treball podràs, per exemple, posar-te a gravar a YouTube
o podràs editar a YouTube, que, bueno, de moment és el que més m'agrada en el món, fer vídeos per YouTube. I combatar-me així, en plan, pues, tinc una motivació per acabar els treballs de la uni, perquè si no, pues, sempre ho deixo tot a última hora i soc una mica desastre amb això, perquè pues, com que no estic super mega ultra motivada amb la uni, pues, m'ho deixo pel final, no? I llavors, pues, jo què sé, em poso a mirar vídeos a YouTube o em poso a mirar qualsevol sèrie, no sé què, abans d'acabar els treballs que he de fer. Llavors, primer acabo els treballs i després faig pues, l'oci que vulgui fer. 2. Tema... Bueno, això és un tema totalment superficial, però... roba, el meu estil. Què passa? Que jo sóc una persona molt bàsica. I ho vull seguir sent, Vull dir, com no, a mi no em traureu dels colors bàsics i de la roba absolutament bàsica. Però sí que sento que el meu armari no té cap tipus de coherència, vull dir, em compro les peces com absolutament randoms, que després no sé com combinar-les, com juntar-les, com que vaig a una botiga, em provo roba i dic, ai, que bé em queda aquest top, superguai, i després no me l'acabo posant perquè no té coherència amb la resta del meu armari. No sé si m'explico. Vull tenir com un estil més clar, en plan, més coherent, i que tota la roba que tingui, que realment me la posi, 2, que tingui coherència amb el que a mi em fa sentir còmoda i amb el que realment em posaré, saps? No comprar-me un top perquè és superxulo i me'l poso un dia de festa i ja està, saps? Quin estil vull tenir? Vull tenir un estil molt clean, tipus clean elegant, sabeu? Però molt còmode, o sigui, vull prioritzar anar còmode. Vull tenir el típic armari càpsula que tot combini amb tot, que pugui fer 10.000 combinacions i tot tingui una coherència. Sempre ja tindrà una peça més especial que em posi en moments comptats, però en general vull tenir més coherència amb el meu estil. Tercer objectiu, doncs la cosa és com que ja estic a tercer de carrera, entre aquest any o l'any que ve he de fer les pràctiques, llavors m'agradaria fer-me un portfoli ben fet, tipus, encara no sé en quin format, però jo crec que tipus una pàgina web que sigui el meu portfoli on posar una mica el currículum, però maco, saps? En plan, el que faig, el que he fet, jo què sé, vídeos que he fet per treballs de la uni i tal, coses així. Sí que és veritat que no tinc gaire material per posar, perquè encara soc estudiant i encara no he treballat del tema del màrqueting, però crec que és important de cara a buscar pràctiques i si vull buscar un bon lloc per fer pràctiques, tenir un portfoli maco i que realment em representi. Llavors, l'objectiu d'aquest curs, entre el primer i segon trimestre, és tenir aquest portfoli fet i que sigui mono, llavors m'he de posar amb les piles amb això. Següent objectiu, relacionat també amb YouTube, és que vull començar a penjar clips dels vídeos de YouTube a TikTok per arribar a més gent. Perquè, no sé, jo em curro molt els meus vídeos i m'agrada molt editar-los no sé què i m'agradaria que algú més ho veiés. A veure si ho aconseguim, perquè també em costa molt posar-me a editar. O sigui, un cop estic ja editant i ja tinc el vídeo com mig estructurat, m'encanta i ho disfruto moltíssim, però el fet de posar-me de zero i haver de seleccionar els vídeos, tallar-los, no sé què, em fa molta mandra. Llavors em costa molt posar-m'hi. Però és que a més em fa ràbia perquè un cop ja estic posada m'agrada moltíssim. Llavors, no sé. I l'últim objectiu, objectiu número 5, és cuinar més i menjar bé. Tot i que últimament estic cuinant molt, però vull cuinar més i vull menjar millor i tenir una mica més d'estructura a nivell alimentari. Perquè a més li estic pillant el truc això de cuinar i no està mal ser més constant amb això de cuinar. I de moment aquests són els meus objectius. No me n'he posat molts perquè realment no és realista tampoc, crec, posar-se molts objectius. Què més us anava a dir? Sí, tema cabell. Ja vaig dir fa molt de temps que em volia tornar a tenyir del meu color natural, que és marró, normal i corrent. Ho he de fer, he de trucar a la pelo i demanar hora, però a finals abans de novembre tornaré al meu color de cabell natural.
M'he cansat ja del pèl roig / rubio aquest. Requereix també molt manteniment. Això, espero que el pròxim vídeo que pengi ja estigui amb el meu color natural. Aquest vídeo serà mig vlog, mig jo parlant. Segurament serà molt parlant, però perquè m'està costant moltíssim com treure la càmera pel carrer i tornar com a gravar, tal. No sé, m'està costant molt i no sé, no em surt. La veritat és que no em surt. És molt més fàcil gravar de viatge que gravar el teu dia a dia, la veritat. Estic mirant una sèrie que es diu Girls, de HBO. És la sèrie més puto random que he vist mai. Vibres de Sex on the City, però sense ser tan comercial. Però m'està agradant. És com rara, però m'està agradant, no sé. Personatges molt puto randoms. I estic mirant aquesta sèrie perquè ahir va sortir l'entrevista de la Mar Vallverdú a la Rosalia en el seu podcast que es diu Radio Noia, i me la vaig escoltar sencera, evidentment, i van comentar aquesta sèrie. I, doncs, evidentment, total i absolutament influenciada per la Rosalia, i m'està agradant. O sigui, és com raro, és molt rara, tio. Però bueno, guai. L'hauria de deixar de mirar, hauria d'estar fent feina de la uni. Llavors he començat a posar-me amb lo de la uni, però tinc posada la sèrie alhora, cosa que no hauria, cosa que els objectius eren acabar lo de la uni i després fer el que volgués. De fet, ja està. Tele apagada, em posaré a fer això de la uni i quan ho acabi seguirem la sèrie i després vindrà l'Aina. Hauria d'haver anat a la uni avui, però ha començat a diluviar, m'ha vingut la regla, estic així com que em fa una mica de mal, però tampoc m'estic morint de mal. Sí, prou bé s'està comportant els meus ovaris i això, llavors no he anat a classe, però igualment m'he de posar en sèrio amb els treballs que he de fer. Que, per cert, em vaig acabar el llibre d'Atmosphere de la mateixa autora de Los 7 maridos de Evelyn Hugo. Uau, o sigui, em vaig... No sabeu com vaig plorar amb aquest llibre. O sigui, els últims 2 capítols, però plorant de heavy. O sigui, us el recomano, molt maco, us el recomano moltíssim. Però, hòstia, em va deixar bastant destrossada, la veritat. He penjat clips a TikTok de els vídeos de Tailàndia. No me'ls he currat gaire, he agafat la intro, bàsicament, i ja està. Estic complint els objectius, excepte el de la uni, que ara m'hi vaig a posar. Al Zara perquè em vaig comprar un top que he de tornar i llavors he decidit, de pas, mirar jerseis. No m'acaba de convèncer gens com això dels quadradets. Pensava que seria més smooth o toño tal, però no sé si és el color aquest blau o són els quadradets aquests. No ho sé, però no, aquest segur que no. Nenes, aquest crec que m'agrada. Sí, sento que és molt més ample. I jo soc de coses, sobretot a la parada del soc de coses una mica més apretades, però m'agrada bastant, no sé. La intenció d'aquest és portar-lo com només amb un botó i tot obert. Què passa? Que avui no em porto com el top adequat a sota, com per que es vegi la intenció. Però bueno, així tancat tampoc està mal, però no em convenç gens. Vale, m'he pillat aquesta samarreta bàsica, sé que no és un jersei, però és així una mica transparent, tal. No sé si es veuran una mica els meus pezones ara mateix. Però m'agrada molt com aquest mood mig transparent, tal, com... Bueno, no sé, és moni, la veritat, m'agrada molt. O sigui, és molt llarga, però portar-la així arrugada m'agrada. Què passa? Que costa 17 €.
I jo una samarreta així que quasi no té tela, 17 euros em fa una mica de ràbia. Vale, i per últim, aquest. M'he motivat molt perquè tantes ratlles, tants estampats, tanta informació, no m'agrada. O sigui, l'he vist penjat i he dit, ai, que mono, tal, me'l provo. Trobo que no és gens jo. O sigui, tanta informació, no, m'agòbia. O sigui, això és el nivell de bàsica que soc. It's not my thing. Yours. No sé què fer. En Pura no em quedo amb res i canvio el top i ja tomen per cul. Mireu el meu outfit sencer, o sigui, el que porto avui. M'encanta. Aquest bolso, que és del Zara, és increïble, així com de pana. M'encanta i és enorme i m'hi cap absolutament tot. Aquesta jaqueta me la vaig comprar fa mil a l'Humana i m'encanta. Sí que m'agradaria una miqueta més curta, però m'agrada moltíssim. Samarreta bàsica del Zara i pantalons del Zara, que també tiro bajo, tal, em flipen. O sigui, m'agrada molt l'outfit que porto avui i últimament m'estan agradant molt els outfits que porto i crec que aquest outfit és molt jo, o sigui, com que m'agrada moltíssim, així super clean, tal. La Rosalia treu disc el 7 de novembre. Uau! Vaig estar ahir mirant el directe que va fer a TikTok. Em vaig tornar a descarregar TikTok només per veure el directe i de cop i volta li van xapar el directe i es va passar a Instagram i jo em vaig passar a Instagram també. Vaig sentir que era com tot molt com d'improvisar o tal, en fi, no sé, caòtic, però bueno, estic super emocionada, sóc una fan loca de la Rossi des del 2018, que quan estava vivint a Irlanda em vaig obsessionar amb ella molt fortament, perquè tenia moltes hores lliures i em vaig mirar tots els vídeos de YouTube relacionats amb la Rosalia i des d'aquell moment completament obsessionada. Zero original per part meva ser fan de la Rosalia? Sí, la veritat que sí, perquè tota Espanya no està obsessionada amb ella, però és que és la millor. Què vol dir això? Que podem començar a preparar la cartera perquè se viene gira, se vienen conciertos de la Rossi i per tant se viene gastadita de euros en les entrades de la Rosalia. L'altre dia vaig comprar les entrades pel concert de la Maia, que falta un any i pico, és el desembre del 2026, o sigui, no entenc aquesta mania de vendre les entrades 10 anys abans que sigui el concert. O sigui, això em fot super nerviosa perquè sento que estic tirant els meus diners perquè falta massa perquè arribi el puto concert, sabeu? Segurament la Rosalia al 2026 anunciarà la gira o potser al desembre d'aquest any i no farà el concert fins al 2027, saps? Això em fot dels putos nervis, però bueno, no passa res. Tinc unes ganes de que surti aquest disc perquè tot aquest temps, des de Motomami, m'he sentit òrfana de música. No hi ha... Bueno, hi ha hagut alguna música que m'ha apassionat, però tampoc tant. Necessito tornar-me obsessiva amb la música que treu la Rosalia. És que ho necessito, tio. Porta massa temps sense treure en plan... com música... plan bé, sabeu? Bueno... I això, ja estic molt contenta i molt feliç. Avui m'han cancel·lat la classe que tenia aquesta tarda, per tant no he anat a la uni. Aquest matí he avançat feina de la uni. He acabat tot el que havia de fer? No. Però tinc demà al matí encara. Llavors, ara em vull dedicar a editar el vídeo aquest que esteu veient. Que serà un vídeo, no serà un vlog, serà un vídeo de jo parlant. No para aquest gat. Què passa, tu? Ui. En fi, això que serà un vídeo de jo parlant i reflexionant sobre coses i poc més perquè, no sé, no m'ha sortit fer un vlog, la veritat. Així que això, espero que us hagi agradat molt aquest petit vídeo. Ens veiem la setmana que ve o d'aquí 2 setmanes, qui sap. I això, moltes gràcies per veure el vídeo fins aquí. Adeu!